mossèn. Que bonic que és el mossèn. És una muntanya preciosa on se sent la natura i el silenci sense mesura. Al Centre Cultural de Cardedeu, tothom que volgués va poder gaudir de la màgia de les paraules i la música. La gent que recitava podia portar des de poemes seus fins a obres d'altres autors. Enric Teixidor, Cristina Pla, Marc Felipe, Lola Muñoz, entre altres, van ser recitadors del memorial. Entre mig de poema i poema, el públic va poder gaudir de la cantada d'habaneres duta a terme pel grup Torra Bastons, que estava format per 6 membres, 4 cantants, una guitarra i un acordeonista. Un dels participants, anomenat Marc Felipe, es va explicar de què anaven els seus poemes. El meu poema és de Josep Vicenç Foix, que es diu És quan dormo que hi veig clar, i és sobre que és un home en el qual la seva realitat està tan desbordada d'ell que troba que només en els somnis pot veure el que és la realitat absoluta. No? I això és el que parla bàsicament el meu poema. Després hi ha un que ja és més graciós, que és sobre un home, que és un borratxo, que li venen una dona, que és una dona molt prima, de la qual amb ell no li agrada gens, però que amb el temps veu que aquella noia al final sí que l'estima. Llavors doncs, es queda amb ella i és feliç amb ella. Finalment tothom va poder gaudir de la música i les paraules en una nit màgica de primavera. Parlo del pasio. Mejor pan no se come en palacio. Y ese pescadito no es nada, sacado uno a uno del fondo del mar.